Catalunya Ràdio arriba el moment de fer... Alguna pregunta més? Una hora amb tota l'actualitat del dia sense cap mena de rigor informatiu. Tot el que no cal saber quan no ho vols saber. Muy bien, ¿veis, niños? Eso sí. Amb Xavi Cazorla, Ernest Codina, Joel Díaz i Candela Figueres. Què? Volia felicitar tots els Joseps, a totes les Josefes, les Josefines... Perdoni, hi havia Sants ahir, i no ho vam fer. I dilluns serà Sant algú i tampoc ho farem. Però és que tots els meus amics s'hi diuen Josefina, Josep... Ah, sí? Josep Maria, totes aquestes... Tots. Doncs això, felicitats a tots. Gràcies. Bona tarda a tothom, les 6 i gairebé 8 minuts, i això és l'APM, un programa que t'explica absolutament tot el que no cal saber quan no ho vols saber. Oh yeah! I el primer que no cal saber avui és que ens acompanyen l'Enric Vidal i en Lluís Armengol al muntatge musical i a la realització de vídeo. Bravo! Nostre! Dos homes que avui, Dia Mundial del Son, volen dedicar el programa a les seves dones que fa anys que no poden dormir per culpa dels seus roncs insuportables. Oh, guaita'l. Aquí tenim Mira l'Enric. una Vamos a gravació real, descansar cada uno por nuestra cuenta. Y hasta luego. Atenció, un moment. Què passa? És que estava mirant el número del programa. Avui som a un programa d'arribar a l'APM 1000! Oh! Això sí que és un miracle. I tant. I s'ha de felicitar Catalunya Ràdio. Però- aguantat Bueno, tant. felicitar... Però 1000 tu sol, no? Perquè 1000 el Joel no em porta i l'Ernest tampoc. Bueno, 1000 I jo menys. des de que algú va decidir. Comencem a comptar-ho, això. Vale. Que sempre fa patxoca. Això serà el proper dilluns i farem un programa especial amb totes les veus que han passat per l'APM. Home! Vull dir que què? Home, Què? no me diguis Què? que hi haurà l'Antoni Bassas, que va ser el fundador. Bé, sí que va ser el fundador, però no, és que, vull dir... Pues vaya merda de... No, volia dir, home. totes, no, volia dir, les veus, des que l'APM es va convertir en un programa d'una hora, que ara deu fer 5 o 6 anys, no sé ni quan fa. I amb qui parlarem, llavors? És que no... Sí. Home, el Peyu, el Jair, l'Anna Polo, el Gerard Jubany, l'Elisenda Carot, l'Asturgó, la Montse Barcón, l'Oriol Dalmau... Mira, d'aquí els que has dit, només n'hi ha un, que és el rabenà de Catalunya, que és el Peyu, que el conec una mica. el Peyu sí que el coneix. El Peyu, per allà on viu vostè, té molt d'èxit, no? És com... Moltíssim. Bueno, la gent el morreja pel carrer. Sí. Ja li ha comprat els seus formatges, tieta? Sí, però no els fa ell, ja us ho explicaré un altre dia. Ui, el que acaba de dir. Ara sí que farà els artesans. Bueno, és igual. Sí, millor... Te dic una cosa. Sí, Mira, si no ve el dilluns al Bassas, el programa número 1000, jo no vinc tampoc. No vindrà? Perfecte. Home, doncs tant de bo, escolti. Vindré, sí que vindré. Bueno, ja m'estranya a mi. Bé, doncs això serà dilluns. Ja us anirem explicant el dilluns, lògicament, perquè no estarem tot el programa de divendres explicant el que farem dilluns, que ens agradaria. Avui és el programa 999. Neix el club que porto al cor. Blaugrana són els colors, Futbol Club, bombolles. Són les bombolles 999 que ara mateix ens escolten des del cotxe en direcció més enllà de la comarca a desfogar-se com fa mesos que no ho fan. Reviéntamela, no. No. Bueno, o sí, no ho sé, cadascú sabrà. I ben contents que deuen estar molts d'aquests conductors gaudint d'alguna retenció ara mateix, perquè penseu que Trànsit ha estimat que es mouran 930.000 cotxes per l'àrea metropolitana de Barna. Hi havia tants de cotxes. Pues sí. Però l'àrea metropolitana de Barcelona és el barri del Carmel, em sembla, no? Sí, per si algú no sap que qui s'acaba d'incorporar a la nostra línia és el senyor Valls, Manuel Valls. Senyor Valls, si vostè és expert ja amb els barris de Barcelona, no penso ni intentar explicar-li el que és l'àrea metropolitana, perquè li explotarà. És allà el carrer Petritxol, on es feien els xugos. No és el carrer Petritxol. El que vostè em podria explicar a mi és per què el Tribunal de Comptes ha detectat despeses no declarades a la seva campanya electoral. Ara, apreta. Sí, ja que tenim aquí, mira. El Tribunal de Comptes? Això quin bagui és, el Tribunal de Comptes? No es faci el tonto. No es faci el tonto, perquè vostè ha deixat sense justificar un total de 189.000 euros. Expliqui això. No és la xocolata del lloro. Bé, ara mateix, no ho sé, m'agafa vostè en foga de bagui. En foga de bagui. No sé si 189.000 euros és molt. Home, és moltíssim, ja li diria que sí. És que jo encara compto en francs, i llavors me perdo, És que en francs també és molt. A mi em passen les pessetes. Veu, doncs a mi els francs. I, si em perdoneu, haig de marxar perquè jo no vull pas fer tard. Avui que per fi els separatistes ens deixen sortir de la comarca, m'agradaria sortir.
oi? Sí. I a quina comarca anirà vostè? Sí, exacte. Estic entre l'Alsàcia o Limousin. Encara no sé ben bé quina comarca. Limousin se l'ha tret de la... No, és una regió de la França. Si no teniu ni idea de França, és el vostre problema. Bueno, no sé què estàs dient, perquè he llegit que París està confinat, que és on viu vostè, de fet, i han restringit la mobilitat, senyor Valls. Doncs si està per aquí confinat, marxo a Menorca, com fa un any, que vaig passar un confinament. Si vostè és liberal, els liberals... Perdona una cosa, nena, quants cotxes has dit que marxen de cap de setmana? A veure, doncs, segons Trànsit, es mouran 930.000 vehicles. Això sempre a mi m'ha deixat, de veritat, amb el cul torçat. No entenc Perquè ja el té cursat de naixement. És la Kardashian. Però com ho saben, que es mouran 930.000 cotxes? Doncs, a veure... S'ho inventen per impressionar. Pot ser. La veritat és que no ho sé, tieta, però el que podem fer, si vol, és connectar amb el més proper que tenim nosaltres del Servei Català de Trànsit, que vindria a ser el Justiciero. Això és aquell nano que teniu, que li falta una bullida que no acaba d'estar bé, no? És igual. Enric, o dues. Sí, connectem amb el Justiciero, sisplau, aviam. Justiciero, molt bona tarda, on et tenim? Molt bona tarda, Calosas. Pues, de moment te comento que abans he anat a fer pipí i del fred que fa tenia el titulina cap a dins. Volem saber el trànsit. Les dones. Sí, això en principi... Sí, no, dic... És com un... Bueno, és igual. Calosas. Sí, on ets? És que ens és igual el tema del pipí. On ets? I sobretot, hi ha gent per aquí, on sigui que t'ubiques? Mi capitán. Sí. Cambio, aquí torre de control. No dono a l'abastro, Calosas. A l'abastro de què? Me sembla que les autopistes estan plenes amb electors que fan oídos sordos a les òrdenes de la consellera Calva Vergés. Sí, un moment, Xus. A veure, però ubiquem-nos una mica, sisplau. Tu on ets? A veure... Vale, recibidos, aquí torre de control. Sí, va. Así que la autopista y pasan molts cosas que te pueden atropellar. Perquè van mangats, Calosas. Van mangats? Van a tota pastilles i no puc fer la comprovació visual de bombolles. O sigui, no estic entenent res, Xus. Què estàs dient? A veure... Pues que els cotxes van a 300 km per hora, van molt ràpid. I no m'ha donat temps a veure si els ocupantes s'assemblen de cara. Val, pel tema de la bombolla. I a la bontas no puc saber si són bombolles y no les puedo ordenar que se detengan, que son los mentirosas. En el nombre de Dios. Jo no la puedo controlar, no? Sí. No los puedo controlar, Calosas. No, mira, Xus, el millor que pots fer, de veritat, és deixar aquesta feina als Mossos d'Esquadra. Sí, hombre. Sí, i tu torna cap a casa abans de que t'atropellin, sisplau, per favor. Per una banda, me sento que no me respetes la meva feina, però per l'altra no te preocupes per mi. M'estic preocupant molt que no ens caigui una demanda per haver-te enviat aquí. Per favor, si algú veu un noi una mica desorientat per l'autopista, agafeu, o molt desorientat per l'autopista, agafeu-lo i porteu-lo immediatament als estudis de Catalunya Ràdio. Lo siento, cariño. Espérame en la cama desnuda con las sábanas. Què estàs dient, home? Sonat? No me puc anar a casa sense la sensació del deber cumplido. Bueno, lo sento. Doncs truca a Catalunya Música i els expliques amb ells, perquè nosaltres ho deixarem aquí. Xus, l'única cosa que t'he demanat, que era... T'he dit on ets i no m'ho has dit, m'has dit a l'autopista. I si hi ha trànsit? Quina autopista? Hi ha moltes autopistes a Catalunya. No sé, Calosas, no sé. Què veus al teu voltant? Però qui l'ha portat allà? Coses. Quines coses? Explica. Un peatge. Les autopistes me sembla que posa direcció França, Girona, Vic. Posa allà on la fàbrica. Qualsevol de les autopistes de Catalunya. No hi ha un puto cartell a tota l'autopista que posi França, Girona, Vic al mateix cartell. Però bé, I això és tot el Servei Català de Trànsit, l'equip Vilaris, el RAC. No, ho ha dit de Catalunya Ràdio. Ha informat Justiciero. Molt bé. El mundo entero. Tinc molt de fred. Vale, gràcies, Xus. Envia'm un anorac. Sí. Ha desinformat, Justiciero. Bueno, va. Jo, perdoneu? Ara sí. No vull aquesta alegria, perquè crec que esteu fent molta bromona i aquest cap de setmana ens hi juguem molt a Catalunya, Tot plegat és un despropòsit, però estic totalment d'acord amb vostè, consellera. I feu el favor, te diré una cosa, Ernestó, Candelona, Joalet i Xavieret, de respectar el Procicat. Quan la mama no hi sigui, perquè la mama no hi pot estar sempre vigilant, quan la mama no hi sigui, el Procicat és com si fos la mama, val? Així que, sisplau, porteu-vos bé, encara que no us estigui controlant. Feu el favor. Molt bé, doncs ja ho farem. Perquè ja no sé això, que tothom es porta bé, però després a la carreterona ens fem els tontets. I estem farts de sentir excusetes del Procicat, que si, no sabia que no es podia viatjar 3 bombolles diferents al mateix cotxe. He sortit a les 11 de la nit perquè ja tinc el rellotge en l'horari de verano. Sí, serà la setmana que veu l'altra. Jo no sabia que no es podia moure el volant amb una cama mentre practicaven sexe oral al cotxe. No. Això també li diu? Això
Això els hi han dit els Mossos del Procicat, Vull dir que fem el favor. Això no seria problema si la persona que li practica... És que ho fa gent de bombolles diferents. Aquí està el problema. Consellera, m'encantaria saber més d'aquesta última anècdota que ha explicat de veritat, però no ens desviem del focus del que és important, que és no cagar-la aquest cap de setmana. Exacte. Molt bé, Candelona. Salvem la Setmana Santa o no? És que ens hi juguem la Setmana Santa, perquè, sisplau, fem bondat. I perquè ho entengueu, el Procicat, per intentar de fer-ho més proper a la gent joveneta... Més didàctic. No, però sobretot més proper a la gent jove, que són els que estan fent una mica més d'entremaliadoretes. Hem fet un nou fitxatge del Procicat. Porque no es un juego. ¿Qué juego es este? Pregúntale a LeBron James si es un juego. Chapó, tío, chapó. Heu fitxat el Xoca? Aquest mateix! No, pues claro que no. No es que esto no es un juego, Ya cuando el Procicat no nos deja salir de la comarca, me rayo que te cagas, Mira, estás en directe a Twitch. No, si a ti no te pasas porque eres un mierda. Yo ahora mismo estoy en el Twitch. ¿Me entiendes? Ahora mismo estoy aquí y estoy en el Twitch. Estàs fent un Twitch en directe. Estoy twitcheado, bugueado con el bug del transponedor de Quantum de Pentium, ¿sabes? No vas a conseguir nada en la vida. Eres un basura i un noname. No m'insultis, En qualsevol cas, no ens fotis la bronca, perquè nosaltres, amb el Procicat, quan hi ha mesures d'aquestes restrictives, ens ratllem molt la vida. Vull dir que no... Te rayes mucho, ¿no? Sí. Es que el Procicat no es un puto juego, ¿sabes? No. No, dile tú, LeBron James, que vaya a la Molina, en su Daewoo Carlos de mierda, como si fuera de tu burbuja. ¿Verdad? Verás qué tortazo te mete. Vale, no. Ves a Shaquille O'Neal a decirle que no es un juego. Dile a Argimon que no es un juego. Ves a Kobe Bryant. No, a Kobe Bryant no vayas, No, a Kobe Bryant no vayas. No vayas. Básicamente porque no... No sé. Bueno, no vayas a Kobe Bryant a decirle nada porque no vas a poder decirle. Bueno, és igual. És que no se m'acudiria anar a cap jugador dels de la NBA que has dit. No, claro que no, porque eres un noname. No, perquè... A ti no te abre la puerta a nadie. Un tio d'aquests que fa 2'15 no entra en un Daewoo Carlos. Estoy pagándole el hospital a tu madre. Esto es lo que estoy haciendo. Ya está mi madre. No, claro que no, porque eres un noname. Vale, gracias. Porque a partir de ahora, si la consellera Verges os dice que os portáis bien, le hacéis caso, Porque a mí me jodería un huevo estar ahí en la arena, jugándome la vida, que por culpa vuestra nos vuelven a encerrar en la comarca de mierda, ¿me entiendes? ¿Me entiendes? Eso me jodería mucho. A mi m'està arribant el missatge, Eso no es un puto juego, ¿me entiendes? És que... Ves a Shaquille O'Neal a preguntarle, ¿me entiendes? Vas a Michael Jordan, a Shaquille O'Neal, a LeBron James i a Carmelo Anthony a preguntar. No sé qui són aquesta gent, no sé qui són, però feu-li cas. Què us sembla el nou fitxatge del Procicat? Home, el discurs és bastant més efectiu de l'habitual. La veritat és que té canya, és trallero. Però, Candela, continua havent molts dubtes, perquè jo trobo que tot plegat és molt confús. Això de no poder sortir de la comarca amb gent d'altres bombolles és un autèntic merder, perquè és que no sé si saben que s'ompliran les carreteres de cotxes de col·legues viatjant cadascun amb el seu carro i anant tots al mateix destí. I, a més, una altra cosa. Vull dir, això... Salvarem la Setmana Santa, hi haurà menys contagis, però i el canvi climàtic què? Què li passa? Més cotxes? Clar, més cotxes, anirem alliberant CO2, així a la babalà, i què? Tots contaminats i tots morts de contaminació. No, entenem que no és fàcil. Ara la prioritat és salvar la Setmana Santa, que li donguin una mica per allà això que has dit, del canvi climàtic. Ja l'arreglarem, val? Entenem que no és fàcil. Confiem que després d'aquest últim any complicat amb les restriccions tan dures que hem passat, al final hagueu perdut les amistats i, per tant, no teniu amics. Aquest era el pla, no? Que ens quedéssim sense amics. Doncs era molt possible haver-nos quedat sense amistats, Podria haver passat perfectament. Yo, por ejemplo, perdón, no es por amigos, pero yo no sé si puedo salir del comarco este fin de semana. Ronald Koeman, bona tarda. Bona tarda, Amb la temporada que esteu fent, jo humilment crec que pots anar on vulguis ara mateix. Muchas gracias, por tu paciencia, sobre todo. No, por mi paciencia y... Por tu paciencia cuando los resultados no eren buenes, perquè hubo una època que los resultados no eren buenos. Ronald, no vull tallar-te el rotllo, però jo crec que no hem d'obrir ara mateix el meló del futbol, perquè estàvem parlant de l'operació sortida aquest cap de setmana i això és més important. No, claro, el operación salido. El operación salido. Yo a este tema a mí me interesó mucho, porque tenemos partida este fin de semana. Clar, és veritat, juguen contra la Real Societat. Este misma, contra el Ronald Sociedad. No, Real Sociedad. Ara s'ha fet gràcia ell mateix, el Ronald. No, es que me está saliendo sangre. A mi m'ha agradat molt l'operació salido. Me está saliendo sangre del nariz. Del nariz, de tanto pensar. Ronald, a ver. Pero no sé si vamos a poder viajar el domingo, pero yo he dicho, jugadores, vamos a tener paciencia, de estar tranquilas, porque nuestra burbuja es muy grande. Collons, grande. Deu ser de 40 o 50 personas. Por ejemplo. Y en este partido es muy importante lo de menos marcada en roja en el Candelario. Mucho marcada. Home, perquè la Real Societat està fent molt bona temporada i entenc que al ser un rival complicat agafeu i ho marqueu en vermell. No, porque allí en San Sebastián hay muy buenos comidos. ¿Es verdad?
y hay pinchos en el callo. Pinchos en el Un callo. poco de chacolio, 5 pinchos en callo i estàs un poco llena de Sí, comida. i després ja no tens ganes de dinar, Clar, és veritat. Molt bé, doncs gràcies, Ronald, per la teva aparició. Sort diumenge contra la Real Societat. I abrigueu-vos, perquè si aquí farà fred, no em vull imaginar a Donòstia el fred que farà. Bé, intentem, sisplau, sortir del tema meteorològic, que és allò que no fem mai en aquest programa. La gent de seguida s'anima amb aquest tema i comencem Jo, perdoneu, però és que ja fa dies que ho sabia que faria fred i, bueno, aquí ningú m'escolta, llavors... És que vostè és la que ho sap tot del programa, sempre amb aquestes noves. La tieta té aquell calendari de pagès. No, ni calendari... Que surt una cua de palla. No, una cua de palla no, és una vareta que aixeca la mà. Allò és una merda, allò no serveix de res. No me fa falta perquè, a veure, una cosa, canalla, que us triplo l'edat. Sí, això és veritat. I se té que ser molt burro per no saber que el març, marçot, mata la vella i la jove s'hi pot. Ara... Bueno, és que Miri, clar... tieta, ara jo penso que en aquest cas, si apliquéssim fil per randa el refranyer popular aquest que acaba de dir vostè a l'equip d'aquest programa, Vols que ho torni a dir? el fred que està fent avui la mataria a vostè. Sí, perquè sóc la vella, no? Cosa que suposaria una alegria generalitzada a la resta de membres de l'equip i, si pogués, també mataria la Candela, perquè és la jove de l'equip, clar. La vella és vostè i la Candela seria la jove. Les úniques dones de l'equip ara mateix quedarien mortes. Per tant, un refranyer una mica misògin, perquè no diu res de matar cap home. Ja està bé. Se'ns en va la quota a la merda, vull dir que això també seria un desastre. Si jo només te dic que el fred mataria antes al Yeti que a mi. A la Candela sí, perquè és un callons de pija. Què està dient? De poble. Però què ha de ser de pija la Candela? Soc una pijipi, m'està dient pijipi. És pijipi. Perquè l'altre dia vas veure un raig de sol i la nena ja va venir aquí amb sostens a la ràdio i llavors se gira una mica de vent, com està passant, i flash pulmonia. Bueno, llavors, clar, per què? Perquè ets una fresca, que ets un callons de fresca. No sé d'on s'ho està traient, tieta, perquè jo vaig sense sostens. Però, en fi, jo vaig com em dóna la gana. Encara pitjor, tieta? Però vaig sense sostens, però amb samarreta. Candela, però ho explicaré un altre dia, Joel, tranquil. Jo només vull dir una cosa... Cadascú pot anar com vol. Si ara defensi, tindrà una casa amb ses. No, jo també vaig sense sostens. Sí? Doncs ja està. Jo ara també. Bueno, és igual. Jo, en canvi, n'hauria de portar. Sí, és que no. Bueno, deixeu opinar d'aquestes tonteries. Jo encara no he acabat. No, doncs acabi això que deia del temps, que vostè com les vaques, que prediu el temps abans que arribi. Exacte, a mi me passa... Les vaques, no sé per què ho detecten abans, però jo... Me passa que els meus turmells són com una mena d'estació meteorològica. Com un barranc. Llavors, tu no el notes, el fred. No. Però quan hi ha aire fred en alçada, els meus turmells se me desinflen i jo automàticament agafo una jaqueta perquè ja veig que farà fred. El turmell m'ho marca. El turmell m'ho marca. Sí, que el turmell li marca. I si us fixeu... No la truca el Tomàs Molina per preguntar-li segons el seu turmell? Nena, com el tinc el turmell? Desinflat. Quasi bé no tinc turmell, per tant... No, que no té turmell, que no té turmell. Si té aquí una bola de billar. És més gran que el d'un elefant, ara mateix, però bueno. Aquest cap de setmana agafeu una bona rebequeta. Sí, gràcies. Molt bé, doncs fins aquí la previsió del temps. A veure si podem estar una estona sense que parli la tieta. Impossible que no li xapis la boca. Va, avui és divendres 19 de març. Ernest, hi ha alguna cosa de la que tu creguis humilment que no se n'ha parlat prou avui? Sí, mireu, he estat fent algunes elucubracions sobre tota la crisi que viu Ciudadanos i si segueixen perdent militants i representants electes a aquest ritme, calculo que no arribaran a l'estiu. Que bonito! No se n'ha parlat prou d'això. És molt interessant perquè la pregunta seria què estan perdent a més velocitat, votants o militants? Bona pregunta. A veure, deu ser una cursa freca. Sí, però avui, concretament, per última hora. Sí, els ha marxat algú a aquesta hora, o avui almenys? Doncs mira, avui no ho sé, però només aquesta setmana els han plegat la Marta Martín, diputada al Congrés, i l'expresident de la Comunitat i diputat a l'Assemblea de Madrid, l'Àngel Garrido. Bueno, jo he estat fent una mica de recompte, companys, una mica de compendi. Sí. Val. Si voleu, podem fer aquest recompte. Des del Murcia Gate, hores d'ara han saltat del barco de Ciutadans Ángel Garrido, Marta Martín, Toni Cantó, Emilio Argueso, diputat al Congreso aquest últim, Fran Hervías, diputat al Senat i secretari d'Organització, Ruth Goñi, diputada del Senat, Emilio Argueso, diputat del Senat. Perdona, aquest ha marxat 2 cops. Sí, ha marxat 2 vegades perquè enfadat que estava. Ha estripat el carnet 4 cops. I també els 3 trànsfugues de Múrcia, que són Valla Migueles, Isabel Franco i Francisco Álvarez. ¡Que hay algo!
Doncs mira, cada vegada hi ha menys gent. I què faran? Se'n tornen a fer de comercials d'immobiliari, aquesta gent, o què faran? Hi ha de tot, company. El més mediàtic és el Toni Cantó. Ja ho sabeu que ja va declarar que es planteja tornar al seu ofici anterior. Las únicas propuestas que he recibido son las de 2 productoras de televisión y lo más probable es que les diga que sí. La televisión es cultura. A veure, jo ara mateix no tinc clar realment on fa menys mal Toni Cantó, si al Congrés o a la tele, no és? Doncs de moment Toni Cantó es veu que serà nou col·laborador al programa del Risto A4. Mare de Déu. El programa, recordo que curiosament es diu Todo es mentira, i que li queda bastant bé el nom. Toni Cantó és un especialista en enfonsar allò que toca. Vull dir que aviam si també el programa El Risto, mira. Doncs mira, no sé, jo crec que el que podríem fer ara mateix és trucar a Ciudadanos, què us sembla, i animar-los una mica. No per enriure's-en, de veritat, per animar-los, allò de bon rotllo, ho esteu perdent tot, però nosaltres us animem. Candela, ho intentarem. No et puc garantir res, però ho intentarem. Enric, truca-hi, va. Vinga, va. Estem trucant a la seu de Ciudadanos en directe per Catalunya Ràdio. No l'agafa ningú? No, de moment... Sembla quan jo truco a la meva xicota, tampoc... Potser no queda ni... Ep! Ja va! Sí! Bueno, és que... Hola, perdoni, és la seu de Ciudadanos? Sí, però és que jo no... És el seu nom, sisplau. Bueno, i entén el català? Li parlo en català o...? Benet Hipòlit i sí. Responent a les 2 preguntes que m'ha fet. Segur que estem... El tema és que jo no pinto res aquí, no sé si m'entén. Però segur que estem trucant a la seu de Ciudadanos de Madrid. És que m'estranya moltíssim que ens atenguin en català, sincerament. Bueno, collons, soc de Castellà de Nuc. Vull dir que amb què vol que li parli també, no? Perfecte. Si sento parlar català... Que és maco, Castellà de Nuc. Benet Hipòlit, ha dit, de Castellà de Nuc. No sé si podem parlar una estona amb vostè. Bueno, sí, però és que el problema és que jo que li volia comentar... No, perquè, li dic perquè... Perdoni, és que vostè, Benet Hipòlit, exactament... No el tinc controlat, què hi fa a Ciudadanos? Bueno, jo tapar fuites, bàsicament. Doncs mira, justament estàvem trucant per això, Sí. I vostè diu que és l'encarregat de gestionar les fugues del partit, doncs? Sí, no, de moment estic intentant localitzar-les, ¿vale? I després, un cop les trobi, doncs, el de sempre, tapar el forat i resar perquè no rebenti, que és un tema de merda acumulada pel que estic veient de moment, Ojo, sí, que estan fent una mica d'autocrítica, semblaria això, no? No, és que, perdonin, però és que em sembla que s'estan confonent, perquè jo, en realitat... Mare meva, quina exclusiva la que estem traient ara mateix. Molt heavy, és la primera vegada, crec, que truquem amb algú i tenim una exclusiva així. M'està escrivint ara mateix la Rossell, dient-me que s'està morint de l'enveja. I, escolti, totes aquestes fuites que diu que tenen aquí a Ciudadanos, on van a parar exactament? Bueno, la majoria se n'acaben anant a la merda. O sigui, a les clavegueres. Sí, clar. O sigui, la majoria s'escapen per la dreta, diguéssim. Per la dreta, sí. Per la dreta de l'edifici. Sí. Però pel centre també. A l'esquerra és curiós, però a l'esquerra no s'escapa res. Res cap a l'esquerra. És la primera vegada que sento algú de Ciudadanos parlant amb sinceritat de la seva situació actual. Jo estic a punt de plorar. Bueno, és que clar, el problema és que no sigui modest. No sigui modest. Hem trucat a Madrid, ens ha atès en català, amablement, parlant obertament de la crisi dels trànsfugues, vull dir... De les fugues, collons, de les fugues! Sí, però, perdoni, però no cridi, per què s'enfada? Vull dir, perquè sóc el lampista! M'entén? Benet Hipòlit, lampista. Jo no soc de Ciutadans. De tota la vida, era de Convergència, ara soc del PDeCAT. Fa 5 minuts que intento dir-li. Jo estic aquí tapant fuites, a les tuberies. M'entén? Lampista, el que fa. Hòstia santa, companys, que hem de fer molt el ridícul, amics. Vull dir que... Collons, pues haver-me deixat parlar, m'entén? Perdoni, és un dels nervis de pensar que estàvem aixecant aquí una exclusiva. Senyor Benet Hipòlit, doncs bé, gràcies. Sí, que soc lampista perquè vinc predeterminat pel meu nom. Perquè sí. Benet Hipòlit. Benet Hipòlit. Benet Hipòlit. Quina gràcia. Sí. Quan ho has d'explicar també a vegades... En fi, ho deixarem aquí, senyor Benet Hipòlit, o Benet Hipòlit, com prefereixi. No m'ha fet gràcia perquè us pensàveu que era del partit aquest, no? Home, hi ha hagut una petita confusió, no li negaré. No, jo soc de la Marta Pascal, de Convergència PDeCAT, i ara soc del partit de la Marta Pascal. M'agrada molt la Marta Pascal. I vamos, que aquí no hi ha ningú, No hi ha ningú, clar. Hi ha un cartell a la porta que posa no estamos. Sí. Això Ciutadans Madrid. I llavors posa una altra direcció. Quan Rafón, aquí. I llavors posa una altra direcció. Com deia l'Ernest, això a Madrid, a Ciudadanos Madrid. I quina és l'altra direcció, llavors? Diu, mira, posa calle Génova número 13. Sí, ja se va entenent una mica, sí. Bé, doncs... Encantat d'ajudar-vos. No, a vostè, senyor Benet Hipòlit, o Benet Hipòlit, encara no m'ha quedat clar com... Sí, també treballo per Barcelona
la faig tota Espanya, vale? Carai, Déu-n'hi-do, doncs... Tinc una Berlingo. Vaig parlar amb Espanya amb una Berlingo. De Castellà de Nuc han anat a parar a Madrid, que també és una cosa com molt concreta, perquè és que al final, de Castellà de Nuc al món, em diuen a mi. Ah, sí? Soc el castellà de nuguenc universal. Què ha trigat de Castellà de Nuc a Madrid amb la Berlingo? És molt maco Castellà de Nuc, vinguin. No, ja vindrem. Jo hi seré per Setmana Santa. Molt bé, quan hi hagi fugues a Catalunya Ràdio ja el trucarem. Gràcies i segueixi tapant També vaig anar a Convergència, vaig fer molta feina. També va anar-hi? Convergència i Unió. Home, no ens expliqui la vida. Ja va haver-hi una bona època allà. Gràcies, Benet. Adéu, Benet Hipòlit. Adéu. Home, estan tan malament a Ciudadanos que fins i tot el lampista no és de Ciudadanos. És veritat. Vota la Marta Pascal. Per probabilitat era fàcil que el lampista no votés Ciudadanos. Sí, exacte, tal com està la situació. Però bé, almenys aquesta ha estat l'última hora des de la seu de Ciudadanos a Madrid. Espera, que veig que entra la Maria Cinta aquí. Sí, però perdoneu, que no fas el diridong. Ding-dong. És que si no el fas, a mi no... Això seria més com una porta de fusta. Sí? Toc. I el diridong, d'on és? Són aquells timbres que fan una mica... I un interfon normal d'aquests moderns? Candela, és hora de l'actualitat patxamàmica. Ara no, vale. Ens estaven fent els longuis per no haver de fer l'actualitat patxamàmica. Vinga, li demano per favor al senyor dels artilugis sonors que faci sonar la meva veu enllaunada, que em fa molta gràcia, ja veureu que surt. Actualitat patxamàmica. Aquesta sóc jo. Sí. Amb Maria Cinta Mandales. Mandales, sóc jo. Jo no sé per què et vas gravar una veu, si cada vegada que sona la veu tu la talles. Vale, endavant amb les notícies babilòniques explicades des d'un punt de vista patxamàmic. Informa Maria Cinta Mandales. Avui, 19 de març, el calendari babilònic és el Dia Mundial de l'Acció Global pel Clima. Mira. No, mentida. És una invenció més de la nena aquesta antipàtica, vagina freda, de la Greta Thunberg i la seva claca d'advenedissos digitals aquests que es fan dir Fridays for Future i que encara han de menjar moltes sopes de gingebre abans d'anar inventant-se dies mundials que més no serveixen per res més que per blanquejar la societat babilònica. Se'm trenca la vagina veient com aquesta nova generació d'oportunistes es pensen que ho saben tot i han inventat ells el patxamamisme, i ens menystenen a la vella guàrdia de veterans altermundistes que portem tota una vida deixant-nos la vagina per la mare terra. Xapa, que estàs... Els dies mundials i aquestes festes babilòniques disfressades de patxamàmiques només fan el joc al capitalisme i netegen consciències sense avui has res. vingut especialment... Calla, Ernest. Des de l'Associació d'Hipernudistes Interespècies diem que res a celebrar. Dit això, fins a les 9 del vespre em podreu trobar a la meva paradeta de la fira que han organitzat aquesta gent a l'Arc de Triomf, venent els meus productes habituals i fent demostracions de reiki i encenent bombetes amb la vagina. Molt bé. I passem ara a una notícia del portal babilònic 324 finançat amb els vostres impostos gràcies a les vostres feines repetitives que us fan infeliços però sou incapaços de deixar perquè teniu por de viure. Diu així, un mossèn exorcista del bisbat de Vic diu que el diable existeix. Com ho veus, això? El mossèn es diu Joan Prat i Jorba i si mireu la foto veureu que aquest pobre home amb cara de peix bullit no seria capaç d'exorcitar ni una mosca desposseïda. A veure, el diable existeix? Sí. Però els mossens com tu, senyor Joan Prat, no l'heu vist ni en pintura. Com voleu enfrontar-vos al diable, mossens, si no sou capaços d'enfrontar-vos ni a la vostra pròpia homosexualitat? Què estàs dient? El que s'ha de dir, el diable no el treus d'un cos amb crucifixos. El diable se'l treu fora fent coses que un home verge de 50 anys com aquest, reprimit, si les aveiés, es moriria d'un atac de feridura. Així que ja ho sabeu, babilònics, si realment esteu posseïts pel diable i si realment voleu un exorcista ben fet per professionals amb àmplia experiència en la lluita contra el mal, et vas a promocionar. ja sabeu on soc. Veniu-me a veure al centre i veureu què podem fer. Exorcista, mare de Déu. Sí, jo el diable el tec amb la vagina. Dos notícies, dues falques escolades. I acabem amb una molt bona notícia que ens la brinda el Diario Patxamàmico en col·laboració amb Correo Altermundista i que em fa molta il·lusió anunciar-te, Xavier. Maricinta, és que és tardíssim i ho haurem de deixar aquí. Em sap molt greu. Però per què? Xavier, si aquesta notícia l'havia triat per tu, guapo, que justament es veu que les arrels de ioioba van molt bé per l'ejaculació precoç i he pensat, mira, Xavier, com que me vas comentar que tenies aquell petit problema... En tot cas, tu vas comentar fora d'antena, eh? Vas dir, Maria Cinta, soc de metxa curta. Bueno, però igual com sigui, però vull dir que tu vaig dir fora d'antena, llavors això es parla fora d'antena. Clar, Maria Cinta, ho està escoltant tot Catalunya ara mateix. Però on és l'antena? Perquè jo ara no sé si estic a dins de l'antena. És aquest botó vermell. És babilònica, l'antena.
Bueno, és igual. Arrels de yo-yo, Xavi. T'has d'untar el penis? No m'expliquis res. Ara anem a publicitat i llavors ja m'explicarà el que sigui. A més, hem de fer 2 minuts de pausa, 2 minutets, que és el temps just perquè agafeu el telèfon i marqueu. Per què? 93 20 7474 si és que voleu guanyar un superlot per calçotades gràcies als amics de Conserves Ferrer. Els calçotades són assassinats. Ai, mira. Que ja ens ho vas explicar la setmana passada. No sé quin és el telèfon aquest, perquè allà al centre no tenim telèfon, perquè ens assusta quan... Llegeix el guió, Maria Cinta, repeteix el telèfon. Sí, digues el telèfon, és 93 20 7474. 7474. Bueno, en Patxamàmic, envieu-nos un colom missatger previ consentiment del colom a les coordenades 41.41.45.96.73 2.17 69 94 22. Però sembla el compte d'estalvis d'algú, això. Si algú ha entès les coordenades, que enviï un colom o truqueu, que és molt més fàcil, i la Núria de la Fuente us agafarà el telèfon. Vinga, ara escoltar els anuncis de les farmacèutiques i dels senyors de la guerra. Però són 2 minutets de rei. Tornem! Vinga, va, que ara sí. Falta 20 minuts per arribar a les 7. Això és la PM de Catalunya Ràdio. És el moment de regalar el lot definitiu per fer calçotades gràcies a la gent de Conserves Ferrer. A veure, Candela Figueres, explica'ns amb aquell gracejo que tens, sobretot amb aquella paraula que tant t'agrada, què té el lot de calçotades? Començaré per la paraula que tant us agrada, perquè així ja la tinc dita, saps? 5 estovalles, 50 calçots, un pot de salsa calçots Ferrer de 645 grams, 5 piters, 5 tovallons, 5 guants, i 5 tovalloletes humides, i 5 salseres. He dit 5 dos cops. Salseres? Per posar la salsa. Uau, tot, no falta de res. I tenim mataria per aquest lot. Hi haurà molta calçotada aquest cap de setmana. Ui, sí, hi haurà molta calçotada. Sí, doncs, i suposo que tindrem els concursants. Els tenim, Enric? Sí? Doncs saludem-los. Hola, bona tarda. Qui parlem? Bona tarda, soc el David, de Manresa. Hola, David, de Manresa. Visca Manresa. Maco Manresa. Un oient preparat que ja diu nom i població i tot. I també saludem a l'altre concursant. Hola, bona tarda. Bona tarda. Hola, qui ets? Lluís. D'on truca el Lluís? Molins. Bueno, dona la informació en compte-gotes. Són molt diferents, en David i en Lluís. Està bé. Dos tipus de persones, bueno, està molt bé. A veure, avui, com és el Dia del Pare, l'Ernest ha preparat unes quantes preguntes sobre el Dia del Pare, Ernest. Sí. Pots explicar això? Sí, recordem la mecànica. Bàsicament, qui falli perd. Si tots dos encerteu o tots dos falleu, anirem a una altra pregunta. Si fos un concurs que qui fallés guanyés, això encara no s'ha fet. Seria molt original. Bé, comencem. Preguntes, com deia el Xavi, temàtica sobre el Dia del Pare. Per qui comencem? Doncs pel David, que és el que David, estigues atent. Com es diu l'home que ostenta el rècord Guinness mundial per haver engendrat més fills? Akuku Danger, Julio Iglesias, Joan Carles I de Borbó o Juan José Mental. Sería como yo. Julito, pero yo diría la A. Akuku Danger. Akuku Danger, és correcte! És un canià, atenció, que va tenir 415 fills i 130 esposes. Mare de Déu. Ara em surten els càlculs, perquè amb una sola dona era impossible, això. Va, anem a la pregunta pel Lluís. Correcte. Lluís, atenció, quin dels següents artistes és l'autor o autora de la cançó Papi Chulo? Ostres. Què és aquesta? Papi Chulo. Tenim, com sempre, 4 opcions. La primera és Lil Dami. La segona és Lorna. La tercera és Josmar. I la D és Lluís Llach. Tinc dubtes, Lluís Llach. Lil Dami, Lorna, Josmar, Lluís Llach. Si vols et dono una pista... Vols una pista? La vols, Lluís? No és Lluís Llach. Sí, la vull. No és Lluís Llach, Lluís. No és el teu tocaio. A, B, C o D? La B. La B, de Barcelona? Jo, sí. Sí. Correcte! Oi. Que emocionant està això. Va, David de Manresa, tercera pregunta per tu. A veure, aquesta és una mica més complicada. David, quin és l'eslògan d'aquest any del Corte Inglés dedicat al Dia del Pare? Ostres. A. Te ha dado todo, se lo merece todo. B. Eres un hijo de papá, gástate la pasta. Que m'agrada. C. Aunque quieras más a mamá, regálale algo a tu padre. Aquest és realista. Sí. O la D, de Edith, sé original, no le regales un cenicero de barro.
Eslògan del Corte Inglés i del Pare de 2021. Està complicat, No ho sé. Sí que està complicat, sí. Què diries, David? Tornaria a dir la A, va. Tornaries a dir la A, i la A és una resposta correcta! Mare de Déu! Va, Lluís! Quina tanda de penals més emocionant. Per guanyar el lot de calçots, pregunta sobre pares. Com es diu la ciutat natal del Pare Noel? A. Oslo. B. Helsinki. C. Badia del Vallès. D. Rovaniemi. Què diria el Lluís? Oslo, Helsinki... Google, aquí ja veig molta tranquil·litat. Badia del Vallès... No, si mires a Google, nosaltres no ho veiem, però Déu nostre senyor sí que ho veu, Et sentaran malament els calçots. Pare nostre. Helsinki, Oslo. Oslo o Helsinki? Perdona, anaves a dir Helsinki? Helsinki, sí, va. Helsinki o Oslo? En què quedem? Helsinki. No. És una resposta incorrecta. Com pot ser tan cabrona? Bueno, de fet era Rovaniemi. És a la regió finlandesa de Lapònia. Lapònia. Per tant, resposta incorrecta. Ha guanyat el David de Manresa. Lluís, torna a provar un altre dia, maco. Adéu, bonic. Adéu. Doncs escolta'm, David, per tu aquest meravellós lot de calçotades Ferrer, perquè tot és una bona calçotada. Moltes gràcies, maco. Que vagi molt bé. Salut. Una abraçada a Manresa. Adéu-siau. Hòstia, trempat que ets. El turisme més estripat i sense sortir de casa, el Candela Advisor. Realment hi ha ganes de festa perquè ballem qualsevol tonteria que ens tiren, Quan obren la sala La Paloma? La Paloma. Vagi tirant, ja em sé és oberta. Va, que ha arribat el moment de tots els divendres, el moment preferit de la setmana en què la Candela ens porta a fer turisme a través dels comentaris més estripats que troba per Google. Estripats. Avui on ens portes? Doncs mira, ho acaba de dir l'Ernest, ho acabeu d'explicar. Avui és 19 de març, dia del pare, i per tant us no ho porto... sabia. Tieta, com que no ho sabia? És una broma. Us porto a visitar el temple dels qui no són pares. Avui ens endinsem en el bonic món dels preservatius. Ostres! Yo no uso condón, mi amor, así naturalitos como Dios nos dio. Pot ser que hi hagi cançons sobre absolutament tot? Sí, perquè aquesta cançó es diu Jo no uso condón, mi amor. Vull dir, per cert, felicitats a tots els que sou pares, una abraçada des d'aquí, Bé, el primer que he trobat és que molts usuaris tenen unes expectatives molt altes, molt altes a l'hora de comprar preservatius. I clar, després venen els problemes. Per exemple, en Guillermo el Magnífico escriu... Home, amb aquest nom... escriu una ressenya titulada Para quien los use. Y digo, lo compré pensando en el confinamiento que iba a gastar la caja entera de 24. Pero llevo 3 meses de estado de alarma y me quedan 25 en la caja. O sigui, n'he trobat un de més. Ell va veure el seu cost d'oportunitat allà en el confinament i no. En canvi, el Diego va apostar encara més fort que el Guillermo i es va atrevir amb una capsa de 36. Y diu, lo devolví porque caducaba en 6 meses. Normalmente la fecha de caducidad es de 3 años. Y claro, 36 para 6 meses... Són 6 polvos al mes, ja veia que no. Ell comptava aquests polvos amb més anys. Mentre que el Fernando també va comprar la capsa de 36, però prefereix no opinar. Per què, doncs? No puedo dar una opinión completa, ya que estoy en ello. En cuando tenga una opinión de todos, os cuento. Però aquests comentaris, exactament què és? Una marca comercial? Amb diverses marques comercials, perquè no volia estigmatitzar-ne una, per tant, he agafat diverses marques. No direm la marca, d'acord? No direm la marca, per si algú l'està fent servir, també volem condicionar el que li passi. Exacte. L'altra crítica generalitzada que m'he trobat és que molts compradors busquen tenir una bona sensibilitat i, clar, no troben l'esperada. L'Alejandro Llamazares escriu: Está bien de precio, pero ojo que tiene truco. El paquete de 24 sensitivos suaves es erróneo. Lo único que tiene de sensitivo suave es la jaja. Pues los condones son de lo más normales. Això és així. Però què vols dir? Poses la tita dins de la capsa? Perquè aleshores... Això passa així de vegades. Que no són sensitius. Que no són sensitius, que t'enganyen com un xino. Te poses sensitiu i tu penses, sensitiu. I no sensitiva res. Què dius, que et sembla? Una puta nena! Això mateix. No em feu entrar en detalls? Poseu-vos el condó, que llavors us passeu merdes i... Mira, la Michelle també opina com vosaltres, que no se sent res. Diu, desafortunadamente, tanto yo como mi pareja no tuvimos los sentimientos esperados. Diría que parece que estás usando un neumático de coche. Directament. Però és que no tot, com diu la Maria Cinta, no tot és el ficatreu, és el ficatreu. Vull dir que també a fer l'amor
són moltes altres coses. Em violenta molt que vostè em parli de fer l'amor, tieta. I frenis aquí, vale? No entri en detalls. No, exacte. A part de la sensibilitat... Estic aportant comentaris de qualitat, Candela. Sí, sempre. Estic fent créixer la secció. Vostè sempre ho fa créixer tot, tieta. Bueno, tot no ho sé, parla amb el Joel i el Xavi. A part de la sensibilitat, molts usuaris volen experimentar també amb olors i colors, i a l'hora de la veritat també pot ser un niu de problemes. En Daniel diu, desafortunadamente, en mi opinión, los cauchos son un poco demasiado apretados. Sin embargo, esto no debería ser un problema para el promedio, ¿eh? Bueno. Además, debe mencionarse que los cauchos tienen un fuerte olor. Por ejemplo, con el color negro seleccionado al azar, mi pareja y yo nos preguntábamos por qué toda la habitación de repente huele a chocolate. Sin broma. Esto, por supuesto, causó confusión en el celo de la batalla y nubló un poco la lujuria. Además, los condones podrían ser un poco más delgados. Sin embargo, son de goma mejor que los condones baratos convencionales. Así que puedo recomendarlos a todos los zorros del ahorro. Los zorros del ahorro, Hosti, estem amb les traduccions de Google, Jo, el tema dels condons amb sabors, és una cosa que no l'he entès mai. Perquè no els has de provar tu. No, perquè és... No, però a veure... Agafen un de normal i posa-hi Nutella o Nocilla o el que sigui a sobre. Lubrica, jo ha de lubricar com... marrano. Cuidao! Tu fas això? No, mai a la vida. No, un moment, Ernest. Tu, no, quina hora és? No es pot dir això a aquesta hora, no? No, es pot dir tot, però vigilant. Però ara tot Catalunya sap que l'Ernest agafa la nocilla i s'embadurna. No ho he fet mai, de veritat que no. El que passa és que, clar, tu estaves dient que aquesta gent que compra preservatius amb gust de xocolata, no sé, estaves insultant aquest perfil de gent, no? No, estava dient que no tenia els preservatius de sabors, no? Perquè el sexe oral és més maco si el fas directament a la... Però si no vols contagiar-te de res, hi ha d'haver un preservatiu. Per tant, a vegades, si hi ha un sabor, doncs mira, t'entretens. Ara un dia és de coco i un altre dia és de maduixa. A veure si el fan de cap i pota. Què passa? Què passa que en Joel és un imprudent. És un imprudent. Bé, no és mala idea. No és mala idea, ho apuntem. Tot a pofe. Tot a pofe, molt bé, Ferran. Vaig a investigar. Bé, l'estalvi és important, però encara no ho és tant com la fiabilitat. És el més important. No, et diria que és el més important. És el més important. I en aquest sentit m'he trobat que moltes marques, nois, fallen més que una escopeta de fil. El Ray, des del Regne Unit, diu: no compres estos a menos que estés listo para ser padre. Digamos que ahora estoy esperando una niña en septiembre, necesito decir más. Li va fallar. Però no dius la marca per respecte. No dic la marca. El Luis Plus. Lo barato sale caro. Anava a dir-ho. Y bien caro que puede llegar a salir, concretamente como una hipoteca. Juro no haber practicado sexo duro ni friccionado durante más de unos 15 minutos y rotura al canto. A vegades... 15 minuts és molt, escolta, ja... A vegades ni en pel·lícules, això, Perdoneu una cosa, no vull ser mal pensada. Hòstia, en sap més que tots nosaltres. No, és que aviam una cosa. A veure què dirà. No, és que a vegades n'hi ha alguna que se vol quedar embarassada. Que li punxa... I què fa? No. Sí, que no, tieta, que no. Li fa una mossegadeta. Això és el que feia vostè, però molta gent no ho fa. Ui, que peligro! Abans una mica d'aigua. Sí, quieta, que anem molt tard, va. L'Alessandra diu, producto barato, 5 condones, todos los 5 se rompió durante el informe. Producto no recomendado. Sí? De 5 a 5, patats. Hòstia. Durante el informe. Informe. Això és el Google Translator que t'ha fet una mala passada. Bueno, no és el Google... Sí, bueno, no, aquí ja venen traduïts. Ja venien traduïts. Hi ha gent que després de l'acte fa un informe. Sí, exacte. Com vol la gent molt, saps, funcionària. Entres a Amazon a dir com ha anat la teva compra. Bé, i la MMF diu, a ver, para entrenamientos y deberes son buenos, pero para pareja, cuidado que muchos se rompen. Llavors... O sigui, que si tu els utilitzes per joguines o per fer entrenaments, no sé quin tipus de... No sé, per entrenar-te tu. Clar, t'ho he d'explicar jo, això. T'ho he d'explicar jo, nen. No. Quina mena de persona es toca a ella mateixa amb un condó? Això sí que no té cap sentit, no? Sí, bueno, ara estem en temps de Covid i si no vols... Els plàtanos... No, anem amb els plàtanos. Els plàtanos a la fruiteria els toca a tothom. Sí, una cosa un poco rara. Però ja tenen una pell. Els plàtans ja tenen una pell precisament per això. Perquè no té cap sentit. Últim comentari. Molts es trenquen perquè la mida no és la correcta. Els preservatius han d'anar a la mida. Si van balders, ens perdem les coses per l'immensitat de l'univers. I si van justos, poden provocar curtcircuits. I precisament sobre això escriuen Roberto Muñoz Campos. Diu, buenas tardes, tengan ustedes. Solo quería saludarles y felicitarles por su trabajo. No, aquest ha fet un comentari això extens. Soy un gran cliente de ustedes y solo me dan alegrías y placer.
Solo me gustaría que consideraran la posibilidad de hacer la talla XL algo más grande. Venga, fantasma. La actual talla XL me tira de sisa y se me acaba poniendo el miembro más rojo de lo debido. Por el roce, ya saben ustedes. Sí, ya lo saben. Lo de los geles, brutal. Me lavo hasta las manos con ellos. Primero frío, luego calor. Madre mía, qué placer. Y así eso los uso otro día en materia. El estimulador de J1, que no sé qué es, lo he tenido que devolver. I a veure, i què més diu? I ja no me hará falta el estimulador. Y a ver, para cuando me regalan unas pilas ya, que anda que no chupan vuestros productos. Bueno, y con quien los uso también. Ay, qué fantasma, qué cachondo. Un saludo muy grande y reciban mis más sinceras felicitaciones. Home, sí, muy per grande. fer-ho rodó hauria d'haver estat un salido muy grande. Pues ha dit un saludo només. Un saludo muy grande. No us poseu el lubricant per Enric. Depèn de per què. Per After Sun no va bé. I la publicitat. Vinga, va, 3 minuts i marxem de cap de setmana, però abans l'Ernest ens vol ensenyar coses de la tele, Ernest. Sí, estàvem parlant de preservatius. Sí, home. Abans d'utilitzar-los estaria bé lligar una mica, no? Home, fonamental. I, de fet, m'agradaria començar explicant-vos que Tinder, l'aplicació per lligar, regalarà tests a 500 dels seus usuaris per tal que aquests puguin tenir cites segures i sobre aquest tema n'ha fet l'acudit prohibit la Lorena Castella al programa Zapeando. Al parecer, esta famosa red social se ha asociado con Everlywell, una empresa que fabrica test para detectar la COVID. Ah, qué bien, qué guay. Y a partir de este sábado ofrecerá a 500 de sus usuarios 2 kits de autoevaluación gratuitos. De esta forma, quieren asegurarse que tendrán una cita segura, libre de coronavirus. ¿De qué te ríes tú? Pues que vaya cita, tú. Lo primero que te perfora es la nariz, y es que no puedo entender. ¿Has hecho la broma que acabo de oír? Sí, la he hecho, pero además, cuando todo el mundo sabíamos que no había que hacerla, ¡pam! Has dicho que es la única cita en la que lo primero que te perforan es la nariz. Esa es la broma que has hecho. Vamos. Repetim la jugada per si hi ha alguna possibilitat de reclamació. Lo primero que te perfora es la nariz, y es que no puedo entender. Corta esto porque esto es muy verde. És la manera de trencar el gel, no? Sí. Fas un antigen ràpid a la persona que acabes de conèixer. I no deixem el ligoteo perquè podria ser que molt aviat l'alcalde de Madrid, José Luis Martínez Almeida, deixés d'estar solter. Un canvi. Home, sí. Carai, que bé, ara ho sentireu, Almeida ja està fent gestions amb una senyora que s'ha trobat al mig del carrer per començar, doncs, ben pròximament, un idili amorós. Alcalde de Madrid con esa planta. Me encantó. Hombre, fíjense, no es una planta cualquiera, Y esa cabeza, muy listo y muy buena persona. Yo te deseo mucha suerte en Madrid. Ya tendrá usted una hija, ¿no? Hostia. Ya tendrá usted una hija, ¿no? ¿En serio, Jorge? Yo es que la quiero tener de suegra. Madre mía. Metiéndome un poco en tu vida privada, pero ¿cómo es posible que las madrileñas dejen escapar una figura? No solo las madrileñas, las españolas también. Pero bueno. Es increíble. Guapo, estupendo y muy inteligente. Muchas gracias. No em vaig ja, no vull saber res. Ai, senyor. Bé, a veure, què en farem? per gustos, també hi ha d'haver-hi Sí, de tot. no, és un tio popular, que sembla simpàtic, que com a gendre no ha d'estar tan malament, el José Luis. Ara, com a polític, bueno, com a parella... L'Isma sempre diu que és un Que li tio cau bé, catxon, no? sí, que li cau molt bé. A tu et passa això amb el Josep Bou, per exemple, no? Ja no. Ja no? Des que s'ha acostat a Vox, ja no, no? Bueno, jo crec que hi ha uns límits, oi, que ja potser... Sí. Doncs nosaltres el que ens acostem és al cap de setmana. Tornarem el dilluns, que serà el programa número 1000. Ja us ho explicarem. Sí. Bon cap de setmana a tothom. Adéu-siau.